Efectivament, contrast absolut, bon vespre, silenci sepulcral al centre de Maó i no precisament perquè s'esperi el pas d'una processó. Aquesta que tenim al darrere és l'església de Santa Maria i des d'aquí hauria sortit la processó del Sant Enterrament, en la qual hi participen cada divendres sant 7 confraries per celebrar la mort de Crist. En condicions normals, aquesta plaça Constitució i el carrer d'Isabel II estarien en aquests moments plens de gent a les voreres esperant el pas dels confrares, però la imatge és ben diferent. Tots aquests fidels, enguany, per causa del confinament, hauran de viure un divendres sant ben recollit des de les seves llars. El bisbat de Menorca recorda que, mitjançant el seu canal de YouTube, retransmet tots els oficis que celebren des de la catedral i les confraries de Maó, que donades les circumstàncies ha fet una donació a l'Hospital Mateu Orfila per comprar 100 proves ràpides de coronavirus. Aquestes confraries de Maó envien aquest missatge als seus fidels. Estem cridats, i més que res els confrares, a donar el que hem rebut, a aportar esperança. Sabem que Déu actua, ho sabem. Sabem que aquell pes que duim en aquell moment és com si mos dugués a nosaltres aquell pes. Aquesta situació que vivim en aquells moments determinats aporta'm-la ara. Donem esperança en aquest món. Fins ara, nosaltres duem en els nostres titulars. Enguany s'està donant a l'enrevés. Són ells que mos duen a nosaltres.